Litotúria patrocina l'Orache. Bona vesprada. Entre 8 i 10 graus han baixat avui les temperatures respecte a ahir, respecte als últims dies. I a més, hem tingut algunes precipitacions, això sí, de caràcter molt dèbil. Veiem a les imatges del satèl·lit Meteosat com des de primera hora del matí el cel ha estat gris, ennuvolat, sobretot a l'est i al sud-est de la península, mentre que la resta apenas hem tingut algunes boirines en punts de Castella i Lleó, també en algun punt de Galícia i de la zona de l'estret, però la resta continuem parlant d'oratge estable i anticiclònic. Així, a la Comunitat Valenciana també s'han trencat eixos núvols que encara eren abundants en el litoral de la meitat sud de la comunitat, on s'han registrat algunes pluges com a molt al voltant dels 2 litres per metre quadrat. I les temperatures, si ahir era notícia perquè havien pujat molt, avui han baixat i de forma notable. Les temperatures més altes, al voltant d'aixòs de 7 graus que hem tingut a Vila-real, a València, a Gandia, a Orihuela, 16 graus hem tingut a Torrevieja, Alacant, Altea o també a Xàbia. A les comarques més centrals, temperatures al voltant dels 15 graus, d'Albocàsser, de l'Alcora, 16 graus a l'Eliana, 15 graus a Llora, 16 graus a Villena, les més fresquetes, això és 13 graus en d'Alcoi, i en punts de l'interior de Castelló i de València també temperatures entre els 10 i els 13 graus. Demà, una situació meteorològica encara amb presència de núvols estancats en les zones de més al sud de la comunitat, boirins en començar el dia, temperatures més baixes, especialment en aquelles zones on el cel queda més ras al llarg de la nit i de vesprada. Les temperatures no patiran grans canvis en punts del nord i de l'interior i pujaran lleugerament a les zones de litoral i a les comarques més centrals. No obstant, temperatures ja més pròpies d'aquesta època de l'any. Amb algunes gelades puntuals a les zones més interiors, temperatures per davall des de 10 graus, fins i tot tocant els 5 graus en algun punt de litoral, però temperatures, podríem dir, relativament suaus al centre del dia, tocant els 15, 16 o 17 graus, i en punts de l'interior temperatures de nou entre els 10 i els 12 graus. De cara a següents dies, ja a la recta final de la setmana, divendres, alternança de núvols i clars, moments de més núvols, moments de més sol, vents de xaloc, la mar una miqueta alterada, especialment en sud de València i també a la mar, a la zona marítima d'Alacant, i temperatures sense canvis. I si estan fent plans ja per al cap de setmana, sembla que tant dissabte com diumenge pujaran lleugerament les temperatures, es deixarà sentir el vent de ponent i tindrem alguns núvols, però només núvols decoratius. Litotúria ha patrocinado l'Orache.